El primer ple de l'etapa Jordi Molinera i Alba Muntades va estar marcat per la confrontació entre govern i oposició. Alternativa i Junts per Altafulla van carregar durament contra la coalició d'Eina, PSC i Ara Altafulla per convocar un ple, diuen, amb temps insuficient per poder consultar les mocions. Una de les propostes amb més debat va ser la d'aprovació del vot telemàtic per motius de baixa de maternitat, paternitat o malaltia greu. Alternativa va votar en contra, argumentant que és una metodologia inexplorada encara a Catalunya i que els haurien d'haver donat més temps per consultar-ho. Junts va anar més enllà i va acusar l'Eina de legislar per interessos personals, per por, diuen, a perdre la majoria quan Alba Muntades demani la baixa per maternitat els pròxims dies. El govern es va defensar de les acusacions i va afirmar que només volen protegir el dret a vot de tots els càrrecs electes. Malgrat que algun regidor estigui de baixa per maternitat, paternitat o malaltia de llarga durada, doncs es garanteixi que el que ha votat els i les altafollenques continuï reflectit. L'Eina té 5 regidors, l'Eina continuarà tenint 5 regidors. Alternativa en té 4, sempre en tindrà 4. Junts en té 2, sempre en tindrà 2. Que nosaltres haguéssim tingut l'ocasió de poder demanar un informe jurídic per veure o contrastar la legalitat o no del punt presentat, que estem totalment d'acord doncs, amb el que estàs dient de la situació per maternitat, que és obvi, que no estem en contra, però que estem en contra amb les maneres. No es pot precipitar d'aquesta manera una cosa precisament amb 10 dies que porteu de govern. Majoria absoluta, molt justeta per governar Altafulla. La tenen molt justeta, fins al punt que han hagut de treure's de la xistera aquesta regulació in extremis per garantir-la. Dialoguem amb una mica més de temps, és que tampoc no us estem demanant tanta cosa. L'argument de la falta de temps va ser una constant en la resta de mocions, fet pel qual l'oposició va votar en contra de totes. Així que Eina, PSC i Altafulla van aprovar en solitari la moció de retribucions dels regidors, que de moment redueix la despesa total als 107.000 euros front als 140.000 de la legislatura passada. També van aprovar les taxes de les llars d'infants i l'escola de música per facilitar els processos d'inscripció pel nou curs.